Bé, molt bon dia a tothom. Soc la Sílvia, soc tècnica de la Fundació SGAE a Catalunya. Moltíssimes gràcies per ser aquí totes i tots. Jo seré molt, molt breu per part nostra, donar-vos la benvinguda a aquesta casa, que és la casa de les autores i els autors. Des de Fundació SGAE és un plaer acollir novament a la nostra seu, que no para de tenir activitats durant tot l'any, a les jornades professionals del Festival D'A. Amb ells ja fa temps que estem col·laborant. Per nosaltres és estratègic estar amb ells, perquè és obvi que estan abordant o estan exhibint i promocionant unes autories d'un cinema d'autor, d'un cinema independent, que si no fos per ells no tindria, que té dificultats, diguéssim, de distribució i exhibició, i si no fos per ells doncs no tindria aquesta volada que està tenint cada any més i més i més. Per tant, Carlos, com sempre, enhorabona per la feina feta, també a l'equip, al Joan, que ens emplena la sala cada any. I res més, dir-vos que aquesta seu està oberta sempre al sector, a tota la indústria, per aquí passa moltíssima gent d'audiovisual, òbviament, també d'arts escèniques i també de música, que són les tres arts que gestiona la SGAE. I res, un plaer rebre-us, ens anirem veient per aquí al llarg d'aquests dos dies, i dono la paraula a Miquel Quaranta, director de l'ISEC. Moltes gràcies a tots i totes. Gràcies. Jo és que crec que tenim tants, com a cultura en el terme més genèric i també és, òbviament, en l'àmbit audiovisual, tenim tants reptes, tenim tantes, no sé si oportunitats, segurament, però vaja, tenim un pollastre tan gros allà dalt amb l'eclosió de les noves plataformes, amb maneres de canvis d'hàbits de consum, que arran de la crisi econòmica tothom deia clar, és que ara per la crisi i tal, però al final aquests canvis d'hàbits s'han convertit en una tendència i per tant la societat, la gent, les persones hem deixat de fer allò que fèiem, ho hem canviat molt, la manera de fer aquelles coses que fèiem res, no fa tant, fa 10, 12, 15 anys tan sols, que quan hi ha algú que diu ei, cap allà, vaja, no podem fer una altra cosa que ser-hi. I aquest és el sentit d'aquestes jornades, no? Intentar posar una mica d'ordre a les idees, als conceptes, a totes aquelles coses que hi ha. Això s'emmarca una mica en la filosofia del que és l'ISEC, no? Al final nosaltres impulsem projectes a partir de finançament, a partir de subvencions, etcètera, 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 i contribuïm també a la capacitació, a la millora, a la professionalització de totes aquelles persones que aspiren a viure de la cultura. Jo sempre dic, o sovint dic, quan em reuneixo amb gent com vosaltres, jo dic és que la meva aspiració és que vosaltres pugueu ser rics gràcies a la feina que feu, no? Perquè això voldrà dir que és un fenomen d'èxit, i això voldrà dir que els diners, els recursos, les persones que treballem a l'administració estem fent bé la nostra feina, que és... que és allò que fan els baixistes als grups de música, no? Que quan deixen de tocar la cançó no sona. Per tant, són imprescindibles però sempre estan en segon pla. Això és el que fem nosaltres, posar-nos darrere de projectes com aquest festival. Per això, a més, és un dels festivals que nosaltres tenim diguem-ne categoritzat com a estratègic, tenim un conveni a 3 anys, si no recordo malament, per tant una col·laboració estable per garantir que el DA segueixi avançant, segueixi treballant, i quan el DA ens diu ei, és que volem fer aquestes jornades professionals, que aquest any és ja la 5a edició, creiem que s'emmarca perfectament en aquesta filosofia nostra, no? Us ajudem a impulsar el festival, però al mateix temps contribuïm o celebrem que ajudeu a capacitar el sector. Per tant, gràcies per organitzar-ho, gràcies per donar eines a tota aquesta gent que voleu viure de la vostra feina, tant de bo us pugueu fer rics algun dia fent la vostra feina, i tant de bo que passi amb el cinema allò que ja està passant en altres àmbits, que és que aquesta eclosió de plataformes, aquest consum o aquesta producció massiva d'audiovisual està polaritzant també el fet que projectes que surten d'àmbits més independents, que no petits, sinó més independents, vagin creixent de públic. Ell en parlava fa un moment d'augments de públic del 30% fa 2 anys, del 22% fa 2 anys. Per tant, nosaltres celebrem això també, que hi hagi molta gent, cada vegada més gent que vegi audiovisual, sí. Que hi hagi cada vegada més produccions, sí. Que aquestes produccions surtin, diguem-ne, de l'àmbit del cinema independent, també.
I per tant, vaja, jo gràcies per convidar-nos a venir, però gràcies sobretot per la feina que feu i gràcies a vosaltres que al final un dilluns al matí agafeu un dilluns a més de ressaca postelectoral, que segur que ahir tots estàvem així asseguts al sofà, iai, doncs gràcies per venir tothom i res, espero que vagi molt bé aquesta jornada professional. Gràcies, Miquel. Bueno, ja ho ha dit Miquel 40. Primer, tinc que agrair personalment a l'ESGAE per acollir-nos una vegada més. Gràcies a tot l'equip de l'ESGAE. I com ha dit Miquel 40, doncs, a veure, el festival és evident que avança amb els partners, siguin institucionals o institucions privades o entitats privades. I evidentment, tenim que agrair a l'ESGAE, a l'ICEC, a l'SDE i a l'Europa Creativa, a Mèdia, i bueno, també agrair al Joan per organitzar, que és el responsable de les jornades, i gràcies per haver vingut tots. I bé, només una introducció. La filosofia de les jornades sempre és ajudar a la part de la indústria, a la part de la, ja no tant la part creativa, sí, i més incidir en la part de la producció o la visibilització de les produccions. I aquest any, molt concretament, les jornades estan enfocades en de quina manera participem als festivals en altres punts que no són purament l'exhibició. I aquest és aquest nom que a vegades pensem, intentem no utilitzar noms anglesos, però era el nom més adequat, el Hubs and Labs, que és aquesta part de laboratori dels festivals. Realment és una part molt important. Trobo que molts dels festivals que estan avançant avui en dia i estan evolucionant i són moderns i actuals estan incidint en aquesta pota. Podem citar des de Torino Film Lab, el Cinemark de Rotterdam, el Talents de Berlín, i són punts molt importants. El festival ja intentava i porta anys incidint en aquest punt, i després, al final d'aquesta jornada, anunciarem el programa del 2020 del DAF Film Festival amb incidència de lo que és la producció, realment. És a dir, us deixaré amb aquest neguit de què serà, però presentarem una novetat pel 2020 bastant, bastant important. Així que gràcies a tots per haver vingut, a tots i a totes, i bueno, disfruteu de la jornada. Gràcies, Carles. Si veus la inauguració del DA, veu veure que el darrer logo abans de començar la pel·lícula sortia Mèdia. Això és bàsicament el mateix. Faig la promo amb el logo de Mèdia, visualitzeu-lo, i jo represento el programa que està coparticipat per Brussel·les i per l'ICEC amb el Miquel 40 on board. Les meves paraules són simples. Per nosaltres, una mica per fer el seguiment dels nostres companys, és un festival estratègic, com ho pot ser festivals i mercats al Docs Barcelona o al Medimet o al Mecal. Són aquests festivals que tenen un àmbit internacional i europeu i que tenen una programació forta europea. El DA no és directament ara per ara beneficiari de Mèdia com a festival, podria ser-ho, té una programació superior al 70% de programació europea, que és el que demana Mèdia per obtenir la subvenció supranacional. Estem treballant amb això pel proper programa. Sens dubte, nosaltres com a oficina hem de ser-hi, i per això hem donat suport en els darrers anys conjuntament amb l'SDE amb continguts molt, molt concrets pel col·lectiu professional, perquè el que es tracta és de tenir un corner on es pugui fer networking, on es puguin treballar iniciatives i treballar en equip. Per això jo torno a repetir que nosaltres apadrinem, però apadrinem les idees que maneix el Joan Ruiz i que posa en solfa tots aquests excel·lents continguts. I no voldria deixar de dir que en aquestes dues jornades els continguts estan molt relacionats amb Mèdia, perquè de tot el reguitzell del cast que us hem posat plegats, doncs des de l'Àstor fins la Maria Zamora, fins la Carla Simón, passant per l'Alternativa en el seu moment, passant pel Torino Film Lab, per Rotterdam, tothom coneix el programa Mèdia d'una manera o d'una altra, per la vessant de formació, per la vessant de mercats, per la vessant de festivals i per la vessant de desenvolupament de projectes de la producció, de la qual Mèdia també té una línia que complementa la pròpia línia que el nostre director de l'audiovisual, Francisco Vargas, us podrà presentar al llarg d'aquestes dues jornades. Espero que us sigui profitós, i ara em toca fer allò de ladies and gentlemen, la maestra de cerimònies, Elena Neira. Bienvenida. Maravilla. Que os sigui profitós. Gracias. ¿Qué tal? Buenos días a todos. Lo dicho, estoy feliz de estar un cuarto año
en las jornadas del DEA, solo me salté la primera, pero desde entonces soy como una recurrente. De hecho veo caras conocidas porque hay gente que ha venido las 4 veces, y lo cual está muy bien. Tenemos por delante 2 días de mesas redondas, de coloquios, de diálogos, pero básicamente todas estas jornadas las hacemos para vosotros, para intentar daros las mejores herramientas para que podáis impulsar vuestros proyectos. El año pasado nos centramos en el nuevo talento y en las miradas emergentes, de cómo podemos impulsar proyectos cinematográficos desde la vía del desarrollo, de la producción, de la distribución y de los festivales. Y este año, como comentaba Carlas, vamos a impulsarlo, vamos a utilizar el palabra en inglés que está tan de moda. Hoy todo el mundo habla de los hubs y de los labs, y en esto vamos a centrar las jornadas, de cómo podemos desde otra área, no sabemos si anterior o simultánea, cómo podemos hacer grandes los proyectos.